Bé, sóc el director de l'Arxiu Històric de Terrassa, em dic Joan Soler, i vinc a parlar de la cuina dels pobres. En aquest sentit, és fantàstic que haguem trobat doncs, aquests receptaris tan antics, perquè 1324 és molt antic, francament és una cosa molt sorprenent, no? que haguem pogut mantenir tot aquest material i que ara doncs, encara en fem reedicions i transmetem tot aquest valor, però sí que és cert que, a part dels reis, i dels aristòcrates i els nobles, era el poble qui menjava també i menjava com podia, com sabia. Aleshores, en els arxius hi ha diferents tipologies de documentació que ens permet retrobar, no de manera tan senzilla com si fos en un receptari, una mica quin eren els productes que la major part de la població doncs, tenien al seu abast dia a dia. I podem dir que, tot i ser una cuina abastament diferent en quant a salses, no hi havia tanta complicació, tanta sofisticació, sí que era amplíssim el ventall de productes que la gent doncs, de pagès o benestant en l'àmbit de pagès podien doncs, alimentar-se. Nosaltres portem doncs, un parell d'anys investigant sobre aquest aspecte, sobretot lligat a l'experiència de Terrassa, de la Terrassa Gastronòmica, aquest projecte doncs, de recuperar productes o receptes o maneres de cuinar antigues, però també donant idees perquè ara se'n faci una relectura, no? I es facin nous productes i nous plats. No? Aleshores, nosaltres treballem sobre el concepte aquest de denominació històrica d'origen, és a dir, d'anar a buscar aquestes pistes que ens demostren que allò que anem a cuinar és autèntic, no? I que es basa, si més no, en una realitat que va passar en el passat. Quines són les fonts primàries que tenim nosaltres? Clar, no tenim el receptari, hem d'anar a espigolar per tota la documentació diversa que podem trobar. Sens dubte, la gran font són els inventaris post-mortem, els inventaris que es feien a les persones doncs, que havien mort de tots els seus béns, i en tots els seus béns doncs, trobes molts estris de cuina, però també trobes carbasses plenes de llegums, camps específics de segons quin blat i moltíssimes referències a tot allò que tenien. Lògicament allò ho cultivaven pel consum, però també ho cultivaven pels seus animals i també ho cultivaven per després vendre-ho de carn fora. Altres fonts que utilitzem, llibres d'ordinacions, que són doncs, normativa municipal, el llibre de Mustasaf, que era el que gestionava l'activitat de mercat a la vila de Terrassa en aquest cas, llibres d'ordinacions i altres ordinacions de bon govern. Els inventaris doncs, per la vida quotidiana, les ordinacions perquè allà trobes sobretot les prohibicions. I quan trobes les prohibicions vol dir que allò segurament es menjava. Faré una repassada molt ràpida, perquè porto moltes imatges, però perquè sobretot veieu que la dimensió de productes era immensa. Lògicament tot comença amb els blats i amb aquestes sis tipologies de farines, no? Forment, mestall, ordi, sègol, cibada i espelta. No tothom menjava blat, sinó més aviat menjaven tots els altres productes que eren els que permetien fer el que era el pa moreno. El pa blanc era el que venia generat doncs, essencialment pel forment i la resta de productes ajudaven a fer el pa moreno, que era bàsicament el que menjaven els pobres. El forment el trobem doncs, per tot arreu i tant com a forment com a farina ja elaborada. I tenim ja referències 1487 en què es parla de forment seixa que ve de Mallorca, aquí a Terrassa. Per tant, el fenomen de la importació i l'exportació de productes era més que clar. No? I aleshores portava un tipus de producte que era d'una certa qualitat. La tosella, que és una altra tipologia de blat, també de molta qualitat, que permet fer el pa blanc. O el forment granyonal, tal com apareix a la documentació, però que és el pan candeal aquest més hispà que té una molla així més densa. No? A part del blat, que és el que permetria fer el pa blanc i el forment, tenim els mestalls, és a dir, mescles de diferents blats, com el mestall segulós, on predomina el sègol, l'ordiós, on predomina l'ordi, l'espeltós, on predomina l'espelta, farines de mestall, sègols o blats avenosos. L'ordi. Sí que tenim referències d'ordi des de molt antic, ben bé des del segle XI, tenim documentació del segle XI, que ja és molt enllà,
y que ya demostra que l'ordi s'utilitzava també pel que era el consum humà, no? I es fa mencions específiques a farines d'ordi o a la possibilitat de cuinar-hi. Tot i així, no és, diguem-ne, tan ampli o tan utilitzat com podia ser el forment. La civada també apareix, barrejades amb espelta, cultivada sola, i apareix la documentació com a civada o avena, apareix exactament amb les dues denominacions. I la civada s'utilitzava per un ús peculiar que veurem d'aquí una estona. L'espelta, que és un d'aquests productes que sembla que ara està de moda, que tothom s'emporta la farina espelta i se'l fa a casa, l'espelta era pels animals, però ja està bé que tots vulguem viure com els animals. Però és cert que ara s'hi han trobat una mica les propietats aquestes que fan que sigui més digerible, i bé, això està bé, no? És una segona vida de l'espelta, però l'espelta ja en tenim des de ben antic, no? Tenim cistelles d'espelta en 1346, i fins al segle XVIII havia estat un producte d'una segona categoria. És curiós com ara hem revitalitzat aquesta farina. I llavors, clar, bàsicament trobem maneres de fer el pa. Pa fet a Lenes el 1217. Llavors ha de ser amb llenya, però no sé, no he sabut mai com traduir aquesta expressió. Pot ser directament fet amb llenya, que sigui una paraula catalanitzada, o fet amb unes peces com de pissarra, és una altra possible explicació. Els inventaris donen referències a pasteres de tomba, farineres, sedassos, torradores, forquetes de torrar pa, resores de raure pa per fer pa ratllat. Escolta'm, el pa era el producte bàsic del menjar d'un 90% de la població, i els estres per tractar-lo també existien. Però també menjaven carn, i sens dubte el gran producte que es consumia era això, o les cabres o les ovelles. És això de les vaques i els porcs és una cosa contemporània, és una cosa moderna. La carn que es menjava en època medieval i bona part d'època moderna era això, cabres. Cabres lleteres, segalls, bocs, cabres cabrits, bocs collons, que és una manera bonica per dir que era el boc collonut, és a dir, el que no estava castrat, però li diuen collut, que queda així bonic. I llavors aquest, el producte estrella a la zona de Terrassa, era el crestó. I el crestó és un mascle de boc que s'ha castrat quan és petit. I a cara, actualment, només un restaurant d'Horta de Sant Joan, que no recordo el nom, ha recuperat la cuina d'aquest animaló, escabetxat, perquè té un gust més aviat fort, no vol dir que sigui dolent, sinó fort, i aleshores l'han de fer amb escabetx. Però en canvi el crestó apareix a la documentació de Terrassa per tot arreu, és el producte estrella pel que fa a la carn. Ovelles, moltons i ovelles, anyells per festa de Pasqua, etcètera, i sens dubte si es volgués allò, aquells que vulguin recuperar producte autòcton haurien de tornar a portar ovelles cap aquí, que és bàsicament la carn que es menjava més sovint. Boleteria, galls, gallines, polls, capons, pollicons, coloms, colomins, tudons i xixelles, que sona, dit així, sona fantàstic, i trobes allà un zoo d'animals que volen, i a tots els hi donaven veces per alimentar-los. I els indiots, que ja surten a 1639, els indiots són galls d'indi, que estaven a la majoria de masies. El porc és una cosa més aviat moderna, és a dir, hi havia porcs i truges, i cada casa en tenia un, d'acord? Màxim dos, i qui en tenia més era perquè ja era més poderós, i és ben bé a partir del segle XVIII, sobretot XIX, que es comença a substituir el menjar d'ovella pel menjar de porc, perquè el porc ofereix molt més rendiment, i llavors porten animals anglesos, perquè eren molt més grossos i rendien molt més. Porcs de greixa per engordar, cansalades de porc, botifarres, menuderies de porc, llonganisses, esquenes de tocino, bacons de cansalada i, sens dubte, un altre producte, diguem-ne, de qualité pel que era el pagès de la zona, eren els cabrits i porcells de llet a l'ast o al forn. Aquest era el dia que havies de menjar bé, feies això. Cacera, clar, també caçaven, però no era gran caça, no hi havia cèrvols. Perdius i conills, perdius, francolins, ànecs, llebres, conills i altres bestioles. Què són els francolins? És això. Això és un francolí. El francolí és un animal extingit a la zona europea. Crec que em sembla que a Portugal n'han reintroduït alguns, i a la zona d'Àsia Menor se'n troben d'aquests, a la zona de Turquia, que li diuen turacs.
d'acord? Tórax. Doncs això eren els francolins, que és aquesta, bueno, aquesta és com una perdiu, d'acord? I que devia ser una cosa molt fina perquè per això va desaparèixer, no? Que s'ho devia menjar tothom. També menjaven fruita, figues, peres, prunes, préssecs, raïms, agres, que són taronges agres, pinyes, que són pinyons, o sigui, pinyes de treure pinyons, no pinya americana, magranes, també fruites, hortalisses, això, olives, anous, taronges, totes eren agres, no hi havia taronja dolça, que és una taronja que ve posterior, que també porten els portuguesos, i cireres. I la cerda, és un d'aquests productes raríssims, raríssims, que em sembla que poca gent actualment encara en menja, i que és una fruita que ve del cervell, de la cervera, que és semblant a una nespla, que és de color vermell, groguenc, de gust molt aspre, si te'l menges així verd. És això, d'aquí. I resulta que aquí a Olesa de Montserrat doncs està ple de serves. I us diré que el nom antic de Viladecavalls era sorbet, que és poc sospitós de ser un gelat, i més aviat té a veure amb que era un territori, ja el 1096, que és quan surt la primera referència de Viladecavalls com a sorbet, on predominava aquest tipus de fruita, que verda no té cap gust, és aspre, però molt madura, serveix doncs, per menjar-se-la i per fer-li malvalades, d'acord? Aleshores, allò, qui vulgui inventar coses, escolta'm, aquí no falta inventar, sinó retrobar coses que encara existeixen. La poma sirga, al segle XV, poma sirgues, o sirgues simplement, que són grosses, bones, que encara a València s'anomenen xirgues, magranes murcienques de 1450, és a dir, ja venien amb denominació d'origen, suc de magranes agres o murcienques, producte bo, aquí doncs, fotos i dibuixos antics, perquè la magrana doncs, realment es menjava molt a Terrassa, o fruita seca, avellanes, castanyes, nous, figues seques, panses blanques i aglans. Les aglans no només eren pels porcs, perquè ja dèiem que els porcs doncs, era un o dos per casa, sinó que també se'ls menjava la gent, i es menjaven la malla torrada o les aglans torrades, també se les menjaven. Raïm. La producció de vinya des d'època romana sempre s'ha dit que era magnífica, que ha sigut una de les bases del món del menjar de la gent. No? Doncs, efectivament, parres de Moscatell en 1386 o denominacions com aquesta Horta de les Calopes del 1237, que és això, el raïm anomenat palop o calop, que encara a Mallorca n'hi ha. Li diuen calop blanc, calop negre, que té doncs, el gra gros, que és molt de menjar. Per tant, al segle XIII aquí es feia bon raïm de menjar. I el món de la vinicultura a Terrassa doncs, està més que documentat amb una fortíssima expansió del cultiu de la vinya a partir del segle XVIII, no anteriorment, en què realment passa a ser un gran monocultiu. I aquest probablement és la raó que, per exemple, el senyor Pau Galí i Galí l'any 1850 fos el primer productor de cava català a tot Catalunya i a tot Espanya, i a França no, lògicament. I és a dir, que ho fa 18 anys abans que els reventors de les famílies del Penedès, d'acord? I això ho vam trobar gràcies a la documentació d'arxiu i gràcies doncs, a que hi ha aquesta llarga tradició. De vins, vi vermell, vi blanc, vi menut, vi claret, vi most, vi grec agre, potser podria ser malvasia, descrit d'aquesta manera, i begudes de taverna també, resaigües, que és un vi fluix, que és propi del Vallès, que s'obté de posar aigua a la brisa. És ben bé allò per gent que se'n va a la taverna a beure, remost, i el que anomenen les civades. I les civades, a dins de les begudes de taverna, només pot ser una cosa que no sigui que ha de ser cervesa, d'acord? És a dir, la cervesa terrassenca se li ha de dir civada. Perquè ells qui volen fer cerveses, que ara hi ha molta gent que té aquesta moda, doncs que li posin un nom autòcton, que estaria molt bé. I llavors et donen la pista també per saber de quin producte està feta la cervesa d'aquí. I aiguardent, sí, al segle XVIII comença a haver-hi moltes, etc. Hortalisses també, de tots tipus. Cols, carbasses, raves, pèsols, escalunyes, llegums, llovins, pèsols, lenties, ciurons, arròs, 1639, mill, i això d'aquí. Melca. La melca, que, clar, quan comences a trobar la documentació camps de meuques, dius, ostres, això... Estem un tema delicat aquí, no? De camps, no? La sembraven. Home, una mica excessiu, no? Resulta que meuca és precisament la melca, que és una gramínia que arreu del món rep el nom del sorgo.
d'acord? El sorgo, perquè a Catalunya, o almenys a la zona de Terrassa, li deien d'aquesta manera, i realment hi havia camps extensos de melca, que he d'entendre que fos això farratgera, però que també es pot ser utilitzada pel consum humà, i això la melca. Ja us heu d'imaginar el territori de Terrassa plens de camps amb aquesta imatge. I peix, també, estem a Terrassa, estem a 29, sempre hem dit els de Terrassa que Barcelona és el barri marítim de Terrassa, per tant també hem de tenir peix, és així. I peix fresc de la pescateria Barcelona en el mercat de Terrassa al segle XVII, sardines, bacallà, serrà, segurament, arengades, merlussa, que és el nom que en català se li diu el lluç, vale? Merlusses, i el congre, i barrils per tenir anxoves el 1410, sardines, tonyines, i una giradora de ferro per girar el peix, perquè no s'enganxi. És un clàssic. Làctics, poca cosa, de llet, si s'havia de beure llet, probablement era llet d'ovella, pur i exclusivament, no llet de vaca, formatges, que han de ser de cabra o d'ovella, resora de resar, això, resora de resar, ha de ser per rascar i per fer formatge ratllat, paneres, formatge d'ovella. Olis, oliveres, trulls, sagí de porc, dolços i salats, olles de mel, la gent tenia abelles per cultivar ells mateixos la seva pròpia mel, torrons el 1673, sal, espècies, llorer, gutzema i el safrà, que als segles XIII i XIV era un producte, diguem-ne, de producció massiva a tot el Vallès, perquè també tenia molts bons rendiments, per tant el safrà no l'havien d'importar. Això és una curiositat interessant. De fet, el safrà es cultivava a la zona de Catalunya i s'exportava arreu d'Europa, o l'havien de portar de l'Àfrica ni res de res. Val? I, lògicament, estris de cuina de tot tipus i tot plegat. Ara, agafin tots aquests productes i vostès que saben cuinar, facin alguna cosa. Gràcies.